Nosotros somos artistas, ¿no? Bueno, pues la política nos da igual. Hacemos lo que nos piden y santas pascuas. Es una història que parla de la Guerra Civil, és una història que parla d'una cosa que està molt de moda, que és la memòria històrica. Fins i tot hi ha un epíleg que l'autor, a través dels personatges, està explicant i diu, jo escric això perquè no oblidem, perquè aquí va passar una cosa molt greu. Hay humo, explosiones. Carmela, por favor, calma, ¿qué? ¿Cómo vas a ver eso? Son imaginaciones, no se oye nada, no se ve nada. Lo veo, sí. Caen despacio las bombas. La història és el record, la memòria. Tot succeeix quan ja ha passat una situació tràgica, que és Carmela, que ha estat afusellada pels nacionals, i està Paulino, al teatre, on ella ha estat probablement assassinada, i se li apareix el fantasma d'ella. I aquí és on tot es trenca, no? Tot sorprèn. Però com és possible? No estàs morta? I a partir d'aquí comencen a recordar. És una obra que és com les nines russes, que està parlant constantment del record, i dins del record hi ha un altre record. I això ens porta al passat, a veure què va passar aquella nit fatídica en la que van haver d'actuar davant dels nacionals, i això va conduir directament a la mort de Carmela. Explotan despacio. Veo la tierra que salta, la metralla. ¿Estás aquí conmigo en el teatro? ¿Estás aquí? ¿A dónde vas? ¡Ellos están allí! ¡No huyen! ¡Se quedan quietos! Carmela y Paulino son dos actors, dos còmicos de la legua, que van de poble en poble, guanyant-se les garrofes, com hi havia molts fa molts anys. No? I ells es troben de cop i volta que van d'un poble cap a un altre i sense adonar-se'n han travessat les línies enemigues. S'han passat del bàndol republicà al bàndol nacional i aleshores veient que són actors, doncs els obliguen a fer un homenatge, una funció d'homenatge a les tropes vencedores que acaben de prendre Belchite. Però no hi ha l'hora d'empezar. Precisamente por eso es la hora de empezar, que el teniente no respira, la tropa no aparece. A mí esto me da muy mala espina, vamos. Mira, Paulino, no empieces con tus aprensiones, que te conozco. Y me conozco. Tú te asustas, me asustas a mí. Tú te asustas más de ver que había asustado. Un, dos, tres, ya. Un, dos, un, el meu personatge és la Carmela, que és tant companya sentimental com companya professional del Paulino. I la Carmela és una... podríem dir que és una folclòrica, però no només això, sinó que bueno, amb el Paulino fan espectacles de varietats. Està bé aquesta barreja que té d'una banda doncs de ser molt eixapalante i molt de dir les coses tal com ragen, però que alhora també el dir les coses tal com ragen són fruit de la seva ingenuïtat i a vegades això fa que no mesuri ben bé què ha de dir i com ho ha de dir i davant de qui ho ha de dir. I que si los quieren que vayan a Zaira, que lo conquisten, tan valientes que son y que nos los traigan. Es que ya imprudente. Y ya deberían quedar a tan bonita elegancia, pero así, sin nada. Ya voy, mi teniente. Pues anda y acaba tú. Perdóneme, pero la señorina está muy nerviosa por tener que actuar así, sin decorados, sin vestuarios, sin atrezzos, sin niente, niente. És una història d'amor, que és on jo he volgut donar-hi més importància. És una història d'amor des de la confrontació, d'aquest matrimoni que tu saps de bon començament que acabarà malament perquè ella la mataran, i les darreres hores de convivència les estan malbaratant discutint-se. I això és tan entranyable, és tan bonic, és tan quotidià, que és, jo crec que és la part més destacable i potser més universal de tota l'obra. ¿Federico García Lorca? Ese mismo. Caray, García Lorca es muy famoso. Y ha estado allí contigo. Conmigo, sí. Un rato nada más al principio. No te lo vas a creer. ¿Sabes lo que me ha hecho? No, ¿qué te ha hecho? Me ha escrito unos versos. Hi ha un moment que estan comentant, la Carmela comenta com li han escrit un poema amb ella des de la mort, i llavors la cosa que destaca és que ell el que més entén d'aquell poema és lo de l'agonia. I és una frase com molt, molt tonta,
si vols, però que alhora està dient que ella ha mort agonitzant i per això entén aquella part del poema. I és una cosa que són petites perles que té el text de petites coses molt maques que jo em quedo més amb aquests petits moments. Pero tu boca empuja las auroras con pasos de agonía. Muy fino, ¿verdad? Sí, mucho, mucho, sí, sí. Claro, aquí él quiere decir... Yo lo que más entiendo es lo de la agonía. Ah, sí, eso se entiende muy bien, sí, sí, sí. Es veurà, efectivament, teatre popular. O sigui, la Carmela i el Paulino són dos còmicos de la legua i, com a tal, el que fan són varietés. Canten, fan màgia, ballen... Pero de cualquier manera. No, hombre, con nudos gorrineros. ¡Nudos gorrineros! ¿Y eso qué es? Hace tiempo que vengo al taller y no sé a qué vengo. Eso es muy alarmante, eso no lo comprendo. ¡Uy, vaya, vaya! Esos colores no me gustan nada. ¿Se nota que ha sufrido usted alguna intoxicación? Tiene razón, doctor, pero la cosa me viene de nacimiento. Uy, ¿cómo es eso? Diga, diga, ¿cómo es? No es un montaje gens melodramático, es un montaje cómico, pero cómico de unos herois que, como tales, están destinados a estavellar-se contra el seu destí, que es la tragedia. Por eso son herois, porque no pueden fugir del seu destí. Y aquest contrast es el que hace que passis una muy buena estona.